Hola, benvingudes i benvinguts a Univers, l'espai de les universitats catalanes. Comencem el nostre viatge aquesta setmana a Andorra, on coneixerem a joves emprenedors. A la Universitat Oberta de Catalunya descobrirem què és el Pràcticum. Parlarem amb Josep Ramoneda, director del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Veurem com són les pràctiques d'un estudiant a una escola de Lleida. I a la part final ens esperen els aligots de la Universitat de Girona. El taller d'emprenedors es va posar en marxa l'any 1999 com a iniciativa del govern d'Andorra i en col·laboració amb la Universitat d'Andorra, amb els objectius de crear la dinàmica d'emprenedoria i afavorir la capacitat de crear noves empreses al Principat. El taller d'emprenedors el que pretén és justament en el final de la formació d'un estudiant o d'un estudiant donar-li les habilitats i els coneixements i les capacitats perquè sigui capaç de crear una empresa real. Aleshores, estan durant unes setmanes, uns mesos, treballant en projectes reals, en projectes de negoci, i treballant en àrees diferents, és a dir, buscant clients, finançament, desenvolupant el producte, fent el màrqueting, com faran amb una empresa real. Tinc un amic que tinc una amiga, la tia que diu Prudència, però no. Què vol dir? Els alumnes, bàsicament, qui s'ha inscrit al taller d'emprenedors és a l'àrea d'empreses, d'administració d'empreses, que fan un projecte concret, diguem, en l'últim curs, que és d'emprenedoria, el projecte seu. I la valoració que tenim dels alumnes penso que és molt favorable. Molts d'ells han agafat aquesta opció i es senten molt satisfets perquè és passar més de la teoria a la pràctica, concretar idees que tenien en com això es pot introduir en el mercat. El Sergi González és un exemple real del taller d'emprenedors. L'any 2011 va guanyar el premi al millor pla d'empresa. Un projecte de negoci especialitzat en la neutralització i aromatització d'espais. Vale. Sí, en principi ens està anant bé. Tothom diu que els emprenedors és aquella persona que ha fracassat moltes vegades. I nosaltres pensàvem, bueno, tema aquesta empresa que pensem, la situació econòmica actual, la famosa crisi, doncs es feia replantejar, dir, la gent es voldrà gastar diners per això? Llavors, el que vam fer és començar a fer el taller d'emprenedors i veiem que la idea no era tan disparatada, sinó que veiem que hi havia un fonament important, que veiem que podria donar un rendiment important 2 o 3 anys. Llavors va ser quan ho vam exposar al taller d'emprenedors, vam començar a fer el curs, vam veure que els números sortien i llavors els inputs amb els professors i amb els tutors eren bons, eren positius, ens ajudaven, no, continueu. Llavors va ser quan vam començar a crear el que és la nostra empresa, que és Altra Perfum Automàtic, el PEMàtic. Permets que faré una demostració. El pla d'empresa que et fa que fas al final del pla d'emprenedors t'ajuda a sectoritzar la teva empresa amb el que tu necessitis. Llavors em va anar molt bé perquè durant aquests 6 mesos cada dijous teníem una formació amb professors que anaven explicant diferents sectors a nivell de recursos humans, a nivell jurídico-fiscal, a nivell econòmic, a nivell de tracte comercial, màrqueting. Clar, toquen uns sectors que tu quan crees ja l'empresa ho veus de dir quina raó tenia aquell professor quan em va comentar això, o si hagués pogut abans de crear l'empresa, allò que em va dir la noia de jurídico-fiscal, que mirar millor aquest tipus, si és una SL, una SA. Llavors t'ajuden perquè et donen molta informació. Aquí trobaríem una fragància tropical. Cada establiment, cada sector comercial ha de necessitar una fragància exclusiva per ell, que s'adapti al seu tipus d'activitat. Per exemple, aquí ara us estic ensenyant l'última tendència, que és la nebulització de fragàncies. Aquí estic fent fragància pura i l'estic nebulitzant. Llavors, nosaltres, des del PEMàtic, el que fem és assessorar, fer el servei, fer el manteniment de tot, perquè el client, als 365 dies de l'any, tingui una bona olor, una olor representativa del seu establiment.